I no només això, Què ha passat? Quan t'has trobat això d'aquí dalt? Què t'ha parescut? Jo no m'esperava que hi hagués tanta basura. No esperava. Pues ahir van davallar 4 contenedors d'aquests verds grossos de vidre. Més I ara ja en tenim tot de plens. Més de 1.100 quilos de vidre. N'hi ha de producte. I més de 30 bosses De fets, de plàstic i llauna. I botelles d'aigua i de la cau n'hi havia poques, Ells han trobat, i les llaunes són de l'any 90. Van trobar una llauna, les primeres que van treure de llaunes, Hi havia naranjito. posava una promoció de sortejar un cotxe i vencia l'any 92, perquè ho vist de l'Expo. Sí. Les primeres no sabeu de quan. Era una altra cultura. Una altra cultura. Era una altra cultura i per... Ara ja el tens, hem de tenir en compte, això d'Obert fa 400-500 anys. No hi havia camió de baixura que posava fins a l'encletxa. Pues, què feien les cases de posicions i naturalment no pots. Hi havia un famer. O I famés... la gent se podia cremar, se cremava. I la gent no se podia cremar, el davallaven dins un avall. Gràcies a Déu la cultura del reciclatge ha progressat. En canviar, la cultura actual és completament diferent i gràcies a la gent aquesta de l'espeleologia que m'ha volgut venir a ajudar, pues, intentarem fer-lo. De treure tota la brutotge durant anys i anys i anys s'ha anat tirant i ara haurem fet un cap de setmana, al setembre en farem un altre de cap de setmana i probablement haurem de fer un parell i un Per parell. un mes de setembre, Pollencins, fa ben coio que hagin de venir de fora i dir-nos com se fa net. I que la resposta hagi estat tan mínima. Segurament s'ha quedat bé. La resposta va ser quan se va anunciar que Pollença no salava. Però ahir, que eren 30 voluntaris, Pollencins, llevats de l'Obreria i Protecció Civil, no van n'hi havia dos.